agrair que ens hàgiu convidat a explicar-vos una mica la nostra experiència. La veritat és que és tot un luxe estar aquí avui, en aquest auditori. Llavors, ens pregunta que expliquem aquesta experiència. Com entenem l'Institut Badalona 7 que cal afrontar aquest repte de la transformació digital? A veure, nosaltres creiem que la transformació no ha d'arribar només als procediments d'ensenyament-aprenentatge, sinó també ha de tenir impacte sobre el que és la vida quotidiana i funcionament del centre. Llavors, el que proposem és transformar l'institut amb les apps pròpies dels alumnes. Un objectiu, entre els molts que implica transformació digital, és que els alumnes mateixos siguin els que prenguin el comandament de la transformació del centre. Com es fa això? Doncs donant-li les eines necessàries, empoderant-los. Aquesta parauleta. Llavors, a partir de quina visió? Primer de tot, importantíssim, assumint que els aprenentatges STEAM són claus en aquest procediment. Estem de sort perquè ja últimament departament, altres agents implicats estan prenent el comandament i dient hem de fer activitats STEAM. Enfoc competencial i basat en projectes. És molt important en aquest punt tot el que té a veure amb el context, la transcendència a dins de l'aula i la significativitat dels aprenentatges. Si nosaltres som capaços de que l'alumne treballi en un projecte que té una utilitat pràctica i que l'alumne vegi que realment funciona i que el faran servir moltes persones del seu entorn, això multiplica exponencialment l'eficàcia dels aprenentatges. I després, coses clau, la participació al programa M-Schools, eines com Toolbox, eines com geolocalitzacions de Mobile History Maps, eines com App Inventor, són imprescindibles per fer aquestes activitats. Qui està cridat a això? Tots els alumnes. En els alumnes se'ls planteja, com va dir Kennedy, allò de que no preguntis tant què pot fer el centre per tu, sinó què pots fer tu pel centre. És a dir, aquesta mirada de com transformar la societat amb eines digitals, això se li planteja obertament a tothom. De moment, projectes a partir de tercer d'ESO. Per què? Doncs perquè, evidentment, hi ha una visió digital que cada cop més prové de l'escola primària amb aquesta visió. És fantàstic. Aviat començarem a treballar ja en primer cicle d'ESO. Com i quan? Teòricament, la competència digital és transversal a totes les matèries. Per tant, nosaltres donem camp per córrer de manera que a tots nivells, tecnològic, artístic, molt important també, i estic molt d'acord amb la UCE, clau en aquests processos, i que se beneficia en primera línia d'aquests avantatges. I en lloc espai i temps, tallers, treballs de recerca, treballs per projectes, servei comunitari, aprenentatge, servei, tot això dona unes oportunitats increïbles per poder treballar aquests aspectes. Per qui? Per tots. És a dir, nosaltres creem unes utilitats que són bones per nosaltres, perquè aprenem, i ens en beneficiem tots, amb un impacte sobre tota la comunitat educativa del centre. Exemples. Una petita mostra. Per exemple, la cantina del B7. És una pràctica que ja s'ha explicat en altres fòrums, objecte d'estudi. Bàsicament, cantina, producció d'entrepans, quants en fem? No se sap. Si jo connecto una aplicació que em permet reservar l'entrepà, jo sé quants entrepans haig de fer. Impacte econòmic directe. Usuaris potencials? Tots els alumnes del centre. Segona qüestió, Camins Escolars de Badalona. Una joint venture amb l'Ajuntament, Fundació Jaume Bofill, Fundació Enginyers, que és una manera de fer un aprenentatge-servei connectat amb STEAM. De fet, les aplicacions no són d'una complexitat tècnica enorme. El que nosaltres busquem més és que l'alumne interpreti digitalment la seva societat i digitalment la seva transformació. De fet, aquest setembre es van inaugurar ja camins escolars a Badalona fets amb les dades que es recullen a través d'aquestes aplicacions. Això es connecta amb el Big Data, es connecta amb Internet de les Coses, hi ha aquest nivell d'ESO batxillerat. Els famosos objectes perduts. Suposo que els directors aquí presents, o hi ha un conserge també present,
les caixes de roba i d'objectes que es perden, que no es troba a l'amo, etcètera, etcètera. Algú mig en broma, mig en sèrio, va suggerir que podíem fer un Wallapop amb això. Doncs sí, vam fer un Wallapop. D'acord? Llavors hi ha també una activitat solidària darrere, si no es troba l'amo, aquesta roba que se'n fa, no es pot dir que es llença, per tant, es porta a organismes, ONGs, que en fan bon ús. Més, Like a Scanner és una espècie de gamificació, els famosos positius s'escanegen a través d'un QR personal dels alumnes. Aquesta aplicació està feta pels docents, a mida. Per què? Perquè l'alumne vegi que els docents també participem i ens impliquem en aquest procés. Tothom hi participa, tothom és benvingut. Projectes de recerca, com ara, per exemple, un sistema de passar llista mitjançant tecnologia NFC, a través dels mòbils, també. D'acord? I el projecte Arduloc, presentat el divendres passat en una aventura també del departament amb un altre projecte d'èxit, com pot ser les tecnologies creatives a l'aula, a Cosmocaixa, on les taquilles de l'institut s'automatitzen via wireless, via Bluetooth o via NFC, per poder ser obertes, per poder ser gestionades. Tot això sempre a través d'alumnes que el que fan és agafar aquests procediments i implantar-los a la vida quotidiana de l'institut. Bé, en principi, veig que se m'ha acabat el temps també, pel que em diuen, reclamo més temps, també, em solidaritzo. Moltes gràcies i espero que us hagi agradat.